Hola a tothom! L'educació a distància ens va agafar desprevinguts i sense gaire recursos, però ara que venen les vacances tenim temps per preparar-nos i dominar les eines informàtiques que faran que les nostres classes, virtuals o presencials, brillin amb llum pròpia. Si domines aquestes 5 eines, en el mateix temps en el que tardaves a fer un PowerPoint o una fulla de Word abans, ara podràs crear un producte totalment original i atractiu, i no només per als alumnes. Perquè siguem clars, a tothom li agrada fer coses boniques. 1. El Canva. Possibilitats infinites. Alguns només el veuen com un creador de pòsters, però us diré que he fet servir el Canva per a tots els meus vídeos fins al dia d'avui. Tan fàcil i intuïtiu com el PowerPoint, però més bonic, i amb milers de tipografies i imatges modernes que farà que oblideu el terrible WordArt. Link a la descripció del vídeo. Us dono algunes idees, podeu fer com jo. Primer podeu crear imatges amb el Canva i després editar un vídeo. Si us interessa algun tutorial sobre el tema, feu-m'ho saber a la secció de comentaris. Creeu les vostres fitxes amb el Canva. Millor disseny, moltes imatges. És perfecte per a fitxes de lectoescriptura. Projectes de classe dels alumnes amb el Canva. Segur que el gaudeixen. El millor de tot, la versió gratuïta del Canva té tants elements que no us els acabareu. 2. PDF emplenable. Us faré una gran revelació. Ens podríem haver estalviat 3 mesos de girar el coll per veure què diantres havien escrit els nostres alumnes en les fotos tortes que ens enviaven les pobres famílies. Això que semblava impossible es pot convertir en realitat amb un PDF emplenable amb la web que us poso a continuació. Us poso el link a la descripció del vídeo. Doncs bé, tal com el seu nom indica, transforma els teus PDF preciosos i crea espais on els teus alumnes poden escriure a sobre. S'han acabat les males lletres i les fotos borroses. El que no us corregirà seran les faltes, ho sento. El funcionament és molt fàcil i ben aviat faré un vídeo explicant. El millor, és gratuït online. Crea PDFs bonics amb el Canva i després defineix les zones on els alumnes hi podran escriure. 3. Bitmoji. Crea't el teu propi avatar fàcilment i ben ràpid. Un dibuix en forma de còmic que et representa i amb el que pots fer milions d'enganxines, diplomes o tot el que puguis pensar. Per exemple, a les classes presencials pots donar la teva pròpia enganxina de premi a cada alumne que faci bé les tasques o fer diplomes virtuals, enganxant el teu avatar a un Canva, per exemple, per enviar als alumnes quan t'enviïn les seves tasques completades per e-mail en les classes virtuals. Les enganxines les podeu imprimir directament en aquells papers autoadhesius que tots tenim a l'escola. El millor, encara que no hagis begut cafè aquell dia o hagis estat mirant Netflix fins a les 3 de la matinada, el teu emoji sempre sortiràs perfecte i sense ulleres. Paraula. 4. El Genially. No sé si es pot dir alguna cosa que no s'hagi dit ja del Genially. Suposo que el seu nom ja el descriu a si mateix. Crec que el millor del Genially és la seva vessant gamificadora. Oblideu-los del Kahoot. Encara que el seu ús requereix una miqueta de pràctica, els resultats són espectaculars. Trivial, passapalabra amb opcions, Pac-Man amb preguntes i respostes, Monopoly, Escape Rooms, inacabable tot el que hi ha. El millor, té un mode gratis on pots fer creacions il·limitades, encara que no et donin totes les plantilles. Però si realment t'agrada, tenen un pla Edu Pro que costa 5 € al mes si pagues un any sencer. I per últim, el Google Classroom. Google va col·laborar amb mestres i professors per al disseny d'aquesta eina i es nota, perquè és intuïtiu i té totes les funcionalitats que necessiten en una classe, online o en directe també. Tot està organitzat en classes. Recorda la vida real, oi? I es poden afegir fàcilment els mestres i els alumnes que hi col·laboraran. Pots penjar vídeos, documents i fer petits tests, assignar tasques que apareixeran al calendari de Google automàticament. Després també hi ha eines per qualificar, enviar comentaris o tasques corregides als alumnes. El millor, pots programar tasques i que s'enviïn en un moment determinat. I pots reenviar tasques que ja has enviat a una classe a una altra sense haver-les de tornar a fer. De cara a l'atenció a la diversitat, també pots enviar algunes tasques només a determinats alumnes. Bé, què us han semblat? Amb aquestes 5 eines TAC, segur que passi el que passi en el futur, no ens agafarà desprevinguts. Entre capbussada i capbussada, feu un cop d'ull a totes aquestes eines i si us ha agradat aquest vídeo, no dubteu en subscriure-us per estar al corrent de més novetats. Adeu!